Bé, estem aquí davant de l'església del Carme, que es troba a la ciutat de Barcelona, al barri del Raval, i ens trobem davant d'una gran mostra d'arquitectura expressionista. L'expressionisme va ser un estil que no va acabar de quallar aquí a Catalunya i a la seva capital, Barcelona, ni a cap altra ciutat de Catalunya amb poques mostres, perquè potser va ser més hegemònic l'estil una mica més mediterrani, que potser se deia més a la lluminositat que tenim sobretot al litoral, al Mediterrani, on està Barcelona, òbviament, que és el noucentisme, una mirada romàntica o idealitzada de l'arquitectura renaixentista o classicista, i alhora també hi havia certes propostes d'art déco, tot i que la situació política a Catalunya tampoc va permetre que estils més trencadors com aquest que estem veient en aquest vídeo. L'expressionisme, que és d'origen germànic, a l'àrea de Berlín sobretot hi ha grans mostres com destil·leries o biblioteques o seus d'empreses, en aquest estil tancat, certa verticalitat, que recorda formes gòtiques o formes del romànic tardà, i sobretot amb la característica del tancament amb obra vista de totxana. La totxana s'havia fet servir molt a Catalunya, com en tants llocs, però era per més obra civil. A diferència potser de les esglésies, que era per perdurar i per donar aquesta restància més noble o més de perdurar, com deien, ens utilitzava la pedra, però en les esglésies era com un tabú utilitzar totxana. En canvi, la característica de l'expressionisme, una de les coses que més crida l'atenció i que ajuda a identificar-lo, és l'ús de la totxana. L'expressionisme no va crear noves línies, noves formes, d'alguna manera és un estil eclèctic que veu de romànic, com veiem aquí, l'art de mig punt, o combinació de diferents tipus d'obertures, com també veiem aquí finestres quadrades. I bé, aquesta església es diu l'Església del Carme. És una obra de l'arquitecte Pericas, que va ser potser el més fidel seguidor d'aquest estil, tot i que també va ser molt eclèctic i té obres d'altres estils. Com veiem també en aquesta tanca metàl·lica, que sembla així com de ferro galvanitzat, doncs veu també de l'art romànic. A Catalunya, doncs, ja en aquesta època, amb el gran Puig i Cadafalch, que havia fet un estudi, fins i tot havia publicat llibres, doncs va tornar a posar de moda. I els arquitectes ultramoderns, que podríem dir, de la fornada postmodernista, d'aquesta època, als anys 20, 15, 20, el modernisme ja havia passat el seu moment de glòria i els arquitectes estaven buscant un nou estil, dotar la ciutat d'un nou caràcter, i ja començaven a viatjar més, i probablement segur que Pericas va anar per Viena, també es va deixar influenciar per l'arquitectura secessió, que és com la continuació del modernisme, però amb línies així més minimalistes, més rectilínies. I també podem veure aquí quelcom que també emparenta amb l'expressionisme pictòric de pintors com Gros o com Macke, doncs la tendència a les formes triangulars que comuniquen tensió i certa agressivitat. Bé, l'arquitecte Pericas, i com comentàvem, un parament tancat, amb un campanar ben alçat i amb una culminació a dos aigües que de seguida ens fa pensar, diguem, en l'arquitectura germànica de les esglésies evangelistes. Bé, com comentàvem, és una mixtura o una mescla de diferents paraments, o més que paraments, diferents tipus d'obertures, bastant pla, amb pocs relleus, com podeu veure. Val molt la pena visitar aquesta església per dintre, perquè es pot complementar per entendre com es va desenvolupar l'expressionisme als interiors. En un altre capítol veurem una altra obra d'un col·lega d'aquest arquitecte, que va ser el fill de Domènec i Muntaner, Domènec i Roura, que va fer l'església del conjunt de l'Hospital de Sant Pau, que l'havia fet son pare, i que ja cap als anys 15-20 el seu fill ja estava col·laborant amb ell
i després va encarregar dels últims pavellons juntament amb l'església. Bueno, va ser un estil que, com dèiem, no va triomfar perquè potser aquestes parets tan tancades doncs no aprofitaven del tot el tresor que tenim a Barcelona i a tota la línia del litoral, que és la lluminositat, no?, del Mediterrani. Aquí també podem veure, sobretot a la paret lateral, com una mena d'homenatge que va fer l'arquitecte Pericas al seu, o a un dels seus mestres, que va ser Antoni Gaudí. Veieu una mena de secció de claustre que emula el claustre, diguem, en forma de passadís que envolta o que envoltarà tota la Sagrada Família, amb aquest sostre a dos aigües, fins i tot les obertures, la mena de rosetó, també té una forma que podem veure perfectament a la Sagrada Família, amb la qual cosa és una constatació de que bueno, l'alumne jove o l'arquitecte jove realment admirava el treball del gran mestre, que per aquesta època, quan estava fent aquesta part del claustre, doncs ja Gaudí ja era bastant grandet, no? Deuria tenir uns 60 anys. I bueno, doncs, aquest estil, com comentaven, no acaba de triomfar, tot i que, com anirem veient, aquests capítols, tres o quatre capítols dedicats a l'expressionisme, doncs sí que va crear alguns bons exemples, com també en aquest barri del Raval, que per aquesta època s'estava transformant, encara omplint-se del que havia sigut una zona d'ors, poc, diguem, omplert per edificacions. En aquesta època, doncs, també vam fer un col·legi que es diu Collazo i Gil, que està, bueno, 5-10 minuts d'aquest emplaçament al carrer Sant Antoni Abat, i que en un altre capítol analitzarem.